idioma, indumentària i música. Potosí es troba situada al sud de Bolívia. S'extén sota la llegendària muntanya de Cerro Rico, també anomenada la muntanya de sang. Tenia la mina de plata més gran del món. La seva altitud, de 4.064 metres, la fa ser la tercera ciutat més alta del món. Nascuda a l'ombra del Cerro Rico i les seves mines, Potosí representa l'apoteosi del barroc al bell mig dels Andes bolivians i el record més cru de l'explotació índia pels conqueridors espanyols. Potosí, també anomenada la ciutat de la plata, es pot confondre amb una ciutat castellana, amb cases amb balcons tancats, amb fusta tallada, si no fos perquè dones de pell fosca i barret de bruixa passen com ombres carregant amb segles de silenci. Rondava l'any 1545, el del Concili de Trento. Aquell any, aquí, a més de 4.000 metres d'altitud, on la terra toca el cel, Diego Ullalpa acabava de descobrir la veta que faria ressorgir al final del Renaixement i pagaria guerres a Flandes i Itàlia, guerres contra l'anglès, contra el suec i contra el turc. Van intentar introduir esclaus negres a dins del cerro, però l'aire de la puna els matava per dotzenes. 8 milions, diuen, que sumen els miners morts. S'acostava el capvespre i Diego no havia trobat encara la llama que havia perdut. Aquí les nits són d'un negre tupit i gelades. Al cel, en canvi, s'hi estén un camp de diamants i brilla la creu del sud, gelada, indiferent al cataclisme que ha devorat l'imperi que li havia servit d'emblema. Hi havien hagut altres temps, i Diego Ullalpa ho sabia per les històries dels seus grans. Entonces llegaron los extraños con la cara cubierta de pelo y el cuerpo de escamas metálicas. Llegaron con hambre de siglos y voracidad de plata y oro. Para apaciguarlos, el Inca les llenó una habitación entera con esos minerales. Pero los extraños se tragaron la habitación y el Inca, y a tanta gente, tantos templos, tantos dioses. Su hambre ni siquiera entiende de hermanos y ahora se matan entre ellos. I Diego es pregunta què podrà sadollar la seva fam. L'altiplà andí, situat a 3.660 metres d'altitud, és un regne d'un altre món. Els llacs termals tenyits per les algues i roques esculpides pel vent en formes estranyes sedueixen el visitant. L'illa Incoasi és un aflorament de cactus i algues fossilitzades del seller de Uyuni, un gran llac que cobria una zona de 16.000 km² i que a l'evaporar-se va deixar una conca de sal de 10.000 km², el més gran dipòsit del món. Segons estimacions oficials, en aquest saler s'hi troben 10.000 milions de tones de sal disposades en 11 capes que varien entre els 2 i els 10 metres. 25.000 tones se n'hi extreuen cada any. També s'hi troben 140 milions de tones de liti, entre altres minerals. Uyuni s'obre un mar de sal prodigiós que té una longitud de 150 quilòmetres de nord a sud i 250 d'est a oest. Aquest poble destartalat i pobre sobresurt a la vorera del blanc infinit, quan recorden el remor d'unes onades que mai més no tornarien a crear als carrers. A Uyuni, un s'atura com el temps i entre els seus carrers de terra i les cases de fang es pot veure com la vida passa a cavall del vent del nord. Al centre del gran saler s'hi troba l'illa d'Incahuasi, de roca volcànica i cactus gegants en un clima que, en escalar-lo, es converteixen en un extraordinari mirador de la llacuna blanca de sal. Quedem sorpresos i astorats al contemplar l'Hotel de Sal, una autèntica obra d'art. Després enfilem el volcà Tunupa amb les mòmies de Coquesa als seus peus.
Al desert de Siloli trobem alguns dels racons més vells del planeta, on la vida encara guarda l'essència dels orígens i ens acosta a uns dels espectacles més impressionants, la natura. Ens emociona la majestuositat, soledat i silenci del Siloli, un dels deserts més antics del món, amb altiplans, muntanyes, llacs termals tenyits i roques amb escassíssima flora i una fauna singular que ens deixa sense alè. El Alto, a 4.000 metres d'altitud i amb una població d'1.200.000 habitants, és una ciutat que es mou al ritme dels mercats d'aliments, roba emprada, i on s'hi poden trobar des d'un cargol rovellat fins a un cotxe d'últim crit. Fins i tot cases i terrenys, sense oblidar la brossa escampada arreu i la delinqüència extrema. Afirma la tradició andina que quan es va crear l'univers sols existia el llac Titicaca. El déu pare Viracocha ordenà al sol i la lluna emergir d'aquestes aigües per donar més llum al món. De manera que el gran llac, compartit per Perú i Bolívia, seria el centre de tot, l'origen del que som. En això pensem una matinada de llum acerada, mentre amb una embarcació petita solquem els canals oberts a la navegació entre boscos aquàtics. El llac sagrat dels Inques, el Titicaca, té una profunditat de 283 metres, s'extén 12.320 quilòmetres quadrats i es situa a 3.810 metres, el llac més alt del món. Una capital entre els núvols i el cel, a gairebé 4.000 metres d'altitud, Nuestra Senyora de la Paz se sobreix de vida i contrastos que donen forma a un barroc en el que cada comunitat intenta conservar aquelles tradicions que li són pròpies. Una bogeria humana a 3.658 metres d'altitud. La Paz és la capital més elevada del planeta. Milers de cases escalen els vessants esglaonats on batega la ciutat. El volcà nevat Illimani, enfilat fins als 6.402 metres, n'exerceix de guàrdia, casa dels avis savis o achachilas, les ànimes dels avantpassats. Vist des de qualsevol carrer, el gegant sembla estar a punt de rodar per les voreres. Les seves petites però abrigades fondes, les xifleres, disposen de tot el necessari per guanyar-se el favor de la Mare Terra. Com diuen elles, «Cuanto más regales a la Pachamama, más te devolverà». Moltes cases tenen al seu altar les calaveres de familiars o amics. Les calaveres cuiden la casa i aconsellen els qui hi viuen, a canvi de mims, cigarretes, fulles de coca o dolços. L'encant de la Paz roman al seu laberint de contrastes, en els insòlites escenes que necessiten intèrpret i en l'escissió interna entre el blanc i l'indígena.
La presència indígena potencia el conflicte d'identitat d'un país que es veu indi però renega de ser-ne. En aquest laberint de realitats, tot es passa amb lentitud. Potser per això els fets immediats prenen protagonisme al dia a dia. El viatger es pregunta com pot riure amb aquest gest d'esgotament el seu rostre llaurat d'arrugues, escletxat pel clima, els anys i unes vivències que s'eternitzen en la pell dels vells i en els ulls dels nens. Els seus cossos envelleixen massa aviat i les cares perden la joia de l'adolescència, aquesta lluentor de pell i rubor fàcil. Només perduren els ulls, invariables en la seva vitalitat i la seva capacitat de somni. Que meravellosament fàcil resulta llegir la mirada d'un indi. Ulls curiosos, desconfiats o sincers, la sorneguera mirada de la infància a l'escola. L'Illa del Sol representa un dels grans monuments naturals i culturals del món. Durant la conquesta espanyola va ser un dels llocs religiosos més importants de l'imperi. Els habitants d'aquella època coneixien aquesta illa com Titicachi, d'on més tard en deriva el nom de llac Titicaca. El Palau de Picocaina, que significa el lloc on descansa l'au, Sinlau, l'inca al que se li va edificar la suntuosa residència temporal situada a uns 500 metres del port de Saxamani a la Illa del Sol. En les seves parets fetes de pedra i ajuntades amb fang s'hi troben diversos nínxols trapezoidals que serveixen com a altars als huaques o figures sagrades. Majestuós i en silenci, el còndor sobrevola els vestigis del que un dia va ser el melic del món. Curiós i tímid, observa com els viatgers disfruten de la monumentalitat de Bolívia i els seus voltants. La Paz, Santa Cruz de la Sierra, Cochabamba, Potosí i el Cerro Rico, la muntanya de sang que la contempla. I segueix el seu vol al llarg de la serralada andina en la que reposa Bolívia i tota la història, escrita en pedra i interpretada de mil formes. Hi ha qui afirma que la porta entre la vida i la mort s'amaga al llac Titicaca. El que sí que és certer és que quan un viatja a aquest país i navega pel Titicaca, alguna cosa al voltant es tenyeix d'espiritualitat i la imaginació aixeca el vol, com el còndor, intentant visualitzar tota la grandesa del que en el seu moment va ser l'imperi Inca, els fills del déu Sol.